Fi al somni del Sant Cristòbal a la Copa Catalunya Absolut. El quadre parroquial ha caigut eliminat en semifinals a mans d'un efectiu Badalona Futur, que s'ha imposat aquest dimecres a Can Anglada per 0-1. En l'altra eliminatòria, l'Andorra ha derrotat pel mateix resultat l'Olot. No ha estat el millor partit dels de Dani Andreu, que en cap moment han sabut trobar forats davant la bona predisposició defensiva del seu rival. Els d'Oriol Alsina han gaudit de les millors ocasions i en el minut 27 han aconseguit l'únic gol del partit. En una jugada d'estratègia, Andreu Guiu ha sorprès la defensa local per batre-ho. La reacció del Sant Cristòbal ha estat un xut llunyà de Kevin Alarcón, però el Badalona ha gaudit de la millor oportunitat per sentenciar a 3 minuts pel descans en un contracop que no ha sabut materialitzar Toni La Rosa. Tot i els canvis que ha introduït Dani Andreu amb la sortida d'Abde i més tard les de Tom i Eric Cañete, el Sant Cristòbal no ha trobat la tecla per crear clares ocasions de gol i el Badalona ha seguit portant el control. Adri García ha fet intervenir Baro i només en els últims 10 minuts els parroquials s'han volcat sobre la porteria visitant, més amb el cor que amb el cap. Sancu amb una mitja xilena ho ha intentat i la darrera està per a Abde en l'última acció del partit, però la seva rematada ha sortit molt desviada. Jo crec que el Sant Cristòbal ha estat gris perquè el Badalona en defensa doncs, ha estat bé. Vull dir, el guió del partit era el joc que fem nosaltres, que és un joc directe, un joc de segones jugades, i el d'ells han vingut amb l'idea molt clara de no cometre errades, de no perdre pilotes en zones compromeses i fer el que han fet, aprofitar una pilota parada, que són molt forts, per guanyar el partit. És cert que no hem tingut les ocasions que acostumem a tenir aquí a casa, però també és cert que ens hem enfrontat amb un equip que venia amb una necessitat extrema de treure el partit endavant. Estic molt content perquè els meus jugadors s'han adaptat molt bé. Aquest és un equip molt ben treballat i han provat la medicina de jugar aquí en aquesta Copa Catalunya equips molt importants com el Barça B, el Prat o el mateix Terrassa, i crec que hem sortit amb la lliçó ben apresa. No? Hem estat molt contundents, hem estat molt agressius, intentant guanyar el màxim de dos individuals i, com dius, doncs, amb una jugada de pissarra hem pogut fer el 1-0. Crec que la primera part haguéssim pogut sentenciar amb alguna jugada molt clara, no hem estat acertat i ha tocat patir. I quan ha tocat patir, hem sabut patir. Tot i l'eliminació, el Sant Cristòbal ha fet un paper magnífic en aquesta competició, deixant fora equips de categories superiors. Toca pensar en la Lliga i en la visita de diumenge del Girona B.